l'Illa, al centre de Cracòvia. O sigui, per exemple, l'altre dia, el Piqué, una falteta de res i l'expulsen. Home, per favor, per l'amor de Déu, però que no veien que estava nerviós pel naixement del Milan? No? Ara a veure si al comitè de competició li esborra la targeta. Que li esborri amb una goma Milan. Saps què vull dir, no? La goma... Bé, en qualsevol cas, hi ha equips que mai els hi xiulen un penal en contra. Hay equipos que se quejan de los árbitros y en realidad son beneficiados por los árbitros. Las imágenes están ahí, todo el mundo las ha visto. Està insinuant que els àrbitres fan trampes a favor del líder? No sé. ¿Estoy insinuando eso? No sé. Yo solo repito lo que Mou me dice que diga. Pues és que és increïble com els àrbitres ajuden al Madrid. I això és perquè té més poder i més d'aquí que nosaltres. Vosaltres ho heu vist. Ho ha vist tothom. Mos han furtat el partit. Ja està. I no tinc res més a dir. Gràcies. Vosotros habéis visto que no era penalti, ¿no? Pero claro, entre el Valencia y el Rayo Vallecano, ¿hacia qué bando van a pitar los árbitros? Pues hacia el Valencia, porque tiene más presupuesto que nosotros. Era un penalti clarísimo. Lo que pasa es que el árbitro ha hecho la vista gorda. Porque, claro, la Ponferradina, como somos de segunda división y jugamos contra un primera como el Rayo, pues no nos van a favorecer a nosotros, que somos de segunda, ¿no? Poc pas que no esperava que l'àrbitre ens esperés contra la Ponferradina. Ells són de segona, nosaltres som de tercera, i a sobre que seu. Però ja se sap. Què cardes? Què cardes, imbècil? Estic parlant, són alevins. A nosaltres ens feia il·lusió que l'Olot vingués a jugar al col·le, però tio, no mola que facin els abusos. I a sobre l'àrbitre anava amb ells. Árbitro comprao, pito regalao. Árbitro comprao, pito regalao. L'àrbitre estava comprat. Només faltava que trobessin el partit els a l'escola del Suplici de Maria. A més, havíem quedat que no s'hi valia ajudar-se amb la paret per fer regate. I després, penalti gol és gol, de tota la vida. Mundo Deportivo t'ofereix aquest espai.